I a Porto Cristo ja han finalitzat les obres de reforç del talús de la ribera sud del moll, una actuació que ha duit a terme Ports de les Illes davant el perill de despreniment de roques sobre les embarcacions i també en la zona del passeig. Les feines han durat 3 mesos i han consistit a consolidar les roques i col·locar una malla protectora. Han tingut un cost de més 200.000 euros que ha finançat Port de les Illes Balears i l'Ajuntament de Manacor. Avui els responsables han comprovat, in situ, els resultats d'aquestes obres. Aquesta és una de les 5 actuacions que ha duit a terme el govern durant aquesta darrera legislatura en la millora de Porto Cristo. En total, hi han invertit més d'un milió d'euros. En els començaments, jo me'n recordo que just vaig arribar aquí, hi havia uns magatzems que feia l'intamarata de temps que estaven mitges bocats i que donaven una pèssima imatge. Teníem un cantil, el moll del cantil, que se mos estava mig enfonsant i que els restauradors mos demanaven han de fer una millora integral de tota la part urbanística. I hem fet tota aquesta feina, presidenta.